Els Mossos d'Esquadra han detingut dos homes com els presumptes autors d'una agressió sexual a Terrassa. Els fets van passar la matinada de dissabte. Als entorns del carrer de la Rasa, els dos detinguts haurien drogat una noia major d'edat amb alguna substància líquida amb l'objectiu d'alterar-ne la voluntat. La van portar a un domicili i allà la van violar. Bona nit. El Sant Cristòbal afronta aquest diumenge a les 6:05 de la tarda un partit decisiu. Necessita guanyar el camp del Sant Andreu per 2 gols de diferència si vol passar a la darrera eliminatòria del play-off. No serà gens fàcil perquè el Narcís Sala és un fortí on només han guanyat 2 equips aquesta temporada. Els parroquials estan mentalitzats per convertir-se en els tercers. El Casinet de l'Espardenya ha fet públics els candidats a capgròs de l'any. Ildefons Argemí, Berta Avellán, Juanjo León, Laura Bellostas, Jordi Dueso, Esther Lázaro i Núria Salán. 7 terrassencs i terrassenques que hauran de defensar la seva candidatura dissabte 3 de juny a la plaça Vella. Detinguts 2 homes com a presumptes autors de la violació d'una dona a Terrassa. La noia major d'edat hauria estat drogada amb alguna substància química per sotmetre-la. Va ser la matinada de dissabte al centre de la ciutat. Els Mossos d'Esquadra han detingut 2 homes com els presumptes autors d'una agressió sexual a Terrassa. Els fets van passar aquest passat cap de setmana, concretament la matinada de dissabte als entorns del carrer de la Rasa, la zona d'oci nocturn al centre de Terrassa. Segons fonts policials, els 2 detinguts haurien drogat una noia major d'edat amb alguna substància líquida amb l'objectiu d'alterar-ne la voluntat. A continuació, els 2 homes se l'haurien emportat a un domicili on l'haurien violada. Segons les primeres informacions dels Mossos d'Esquadra, la víctima presentava diverses lesions, però sense recordar el que havia passat. Les investigacions per localitzar els violadors van començar el mateix dissabte al matí. Per ara, es desconeix si els detinguts es coneixien prèviament amb la denunciant. Terrassa rebrà gairebé 6,4 milions d'euros de la segona convocatòria dels fons europeus Next Generation. Aquests diners es complementaran amb la part que ha de cofinançar l'Ajuntament. Entre els projectes que es podran dur a terme, destaca la compra de 2 autobusos elèctrics per incorporar-los a la flota de Tamisa i la instal·lació de 2 punts de recàrrega per a aquests vehicles a les cotxeres de l'empresa municipal. En l'àmbit de l'accessibilitat s'arranjarà la passarel·la d'accés a l'estació de les Fonts, es milloraran diverses parades d'autobusos i l'accés a l'estació del Nord. Els fons també permetran construir rampes i passos elevats, així com intervencions a diverses cruïlles i infraestructures. A més, els ajuts serviran per disposar d'arquitectura tecnològica per a la futura implementació de la zona de baixes emissions. Tot per Terrassa proposa un comandament conjunt de la Policia Municipal i els Mossos d'Esquadra situat a l'antic edifici dels jutjats. La formació ha parlat de seguretat i neteja. En aquest segon àmbit valoraran la compra de camions de càrrega lateral esquerra. Tot per Terrassa proposa que l'edifici dels antics jutjats a la Rambla d'Egre aculli una comissaria conjunta de la Policia Municipal i els Mossos d'Esquadra. Es tractaria d'una sala de comandament que milloraria la coordinació entre els 2 cossos. Aquest és un dels punts del programa electoral de Tot per Terrassa pel que fa a seguretat. El candidat a la reelecció, Jordi Ballart, ha dit que Terrassa no és una ciutat insegura. Un dels temes que més s'està usant en campanya al llarg de tot el mandat és el de la seguretat. Està sent objecte, ho estem veient, de debat continu i de demagogia irresponsable per part d'alguns partits de l'oposició. Si ens basem en les dades que ens ofereixen les diferents administracions competents i els cossos de seguretat,
Terrassa podem dir que no és una ciutat insegura. Ballart ha recordat que en aquest mandat la plantilla de la policia municipal ha passat de 209 agents a 270 i arribarà al voltant dels 300 aquest any. Cal dir també que les promeses electorals, increments esperpèntics que algunes candidates han fet són totalment irreals. Nosaltres seguirem treballant per dotar el nostre cos de la policia dels recursos necessaris i alhora no deixarem de reclamar al govern de la Generalitat que aporti els Mossos d'Esquadra que la ciutat necessita. Ballart ha proposat la creació de punts d'atenció policial descentralitzats, la instal·lació de càmeres de videovigilància a certs llocs i una taula de l'oci nocturn. En l'àmbit de la neteja, per Terrassa, valorarà la compra de vehicles de recollida per càrrega lateral esquerra i també ha posat sobre la taula una nova deixalleria al nord de la ciutat, un pla de neteja de grafits i un sistema de recollida de voluminosos més eficient. Pel que fa a l'espai urbà, un pla d'arbrat i la millora de la il·luminació. El PSC critica la manca de model, lideratge i projecte en mobilitat del govern de Jordi Ballart. Per això proposen revisar el pla de mobilitat i prendre decisions sobre Galileu, Arquímedes o el portal de Sant Roc, entre altres qüestions. Marc Armengol ha criticat la manca de model i de projecte del govern de Jordi Ballart en matèria de mobilitat i ha posat com a exemple el portal de Sant Roc, el plec de condicions per a la nova concessió dels autobusos, així com la situació del veïnat de Can Boada i Arquímedes i Galileu. El regidor socialista ha lamentat que han rebutjat el suport i les propostes que els han aportat. Pensem que hi ha hagut una pèssima gestió política en matèria de mobilitat a la ciutat, malgrat aquest suport que deia que hi ha hagut per part de l'oposició, una pèssima gestió política que basada en una manca de lideratge, en una improvisació permanent i en una acció permanentment populista. Per aquests motius, els socialistes proposen abordar amb seriositat la revisió del pla de mobilitat, ja que l'actual només té vigència fins al desembre. Volen fer una nova diagnosi que actualitzi unes dades que consideren obsoletes. Anem tard per poder arribar a un pla de mobilitat nou que arribi fins al 2030 amb consens de tots els grups i de tota la ciutadania. Un consens que és molt important en temes tan cabdals com és la mobilitat en una ciutat perquè afecta a la salut de les persones. En aquest context, el PSC vol habilitar zona taronja a la ciutat amb una gratuïtat d'una hora. També es plantegen impulsar la construcció d'un aparcament a Can Roca i estudiar la viabilitat d'una altra a la zona del futur Camp Nord. Eva Candela veu necessari prendre decisions urgents per resoldre temes pendents de pes com el portal de Sant Roc, la gestió de les mercaderies en la logística d'última milla i el disseny de la nova xarxa d'autobusos, així com la desviació del trànsit de determinats carrers. Esquerra Republicana vol que tots els habitatges de Terrassa estiguin a menys de 10 minuts d'un corredor verd. És un projecte a llarg termini amb carrers per a vianants i més arbres que milloraria la qualitat de vida de la ciutadania. Esquerra vol que en 10 anys qualsevol habitatge de Terrassa estigui a un màxim de 10 minuts a peu d'un camí verd que el dugui a l'Anella Verda o al Parc de Vallparadís. És un projecte a llarg termini, però que pel proper mandat els republicans voldrien tenir dissenyat i almenys amb una primera actuació licitada. El projecte pretén fer per a vianants diversos carrers, limitant-hi el pas de vehicles. A la vegada, la plantació d'arbrat permetria crear refugis climàtics tan necessaris en episodis de forta calor. D'aquesta manera crearem refugis climàtics i corredors verds urbans, augmentant l'arbrat de la ciutat, connectant parcs i places de la ciutat amb l'anella verda i l'entorn natural i garantint una transició funcional i paisatgística urbà, rural, natural, al servei i mesura de les persones. És la nostra voluntat d'avançar cap a una ciutat més verda, més amable, més caminable, més amable per totes les persones i, per tant, que guanyi en qualitat de vida, connectada també a través del verd i amb un verd que, per tant, donarà també ombra i confortabilitat a l'estiu amb l'entorn natural. Esquerra té clar el concepte i té dibuixats quins podrien ser aquests camins verds. El neix nord-sud donaria continuïtat al Parc de Vallparadís fins a les Fonts i fins a les avingudes La Setània i Portugal pel nord. D'est a oest connectaria la Maurina amb Can Anglada. Els republicans volen treballar amb els tècnics municipals d'urbanisme i parcs i jardins els traçats d'aquests camins i consensuar-los amb els veïns. Hem de considerar, doncs, aquests corredors verds com grans equipaments esportius i han de tenir una planificació, una inversió i un manteniment.
tenen una relació directa amb la millora de la qualitat de vida i és per això que el volem potenciar. Esquerra vincula el seu projecte de Camins Verds amb altres propostes seves, com la renaturalització de la Riera de les Arenes i una ronda nord que sigui urbana i permeable a la ciutat. La gran rotonda projectada a la Porta Sud i l'ampliació i creació de nous aparcaments dissuasoris també encaixen amb el projecte dels republicans. La neteja és un dels temes que més preocupa els terrassencs i les terrassenques. Per això, Ciutadans vol una empresa privada per millorar el servei. Diuen que l'actual no funciona i que cal una alternativa. Nova proposta electoral a càrrec de Ciutadans, que vol millorar la neteja dels carrers privatitzant la gestió d'aquest servei. La candidata del partit taronja ha assenyalat que el model actual no funciona i que, per tant, cal replantejar-se el sistema i buscar alternatives al servei públic municipal que ofereix Ecoequip. Ciutadans proposa la privatització d'aquest servei de neteja, de recollida d'escombraries, en el sentit que necessitem que algú nou entri i gestioni des de zero algo que, per molts diners que se li estan destinant en els últims anys, no funciona. No podem seguir fent el mateix amb algo que ja està demostrat que no és eficaç i, per tant, aquesta és una mesura que creiem que milloraria el servei. Isabel Martínez també ha apuntat a la brutícia dels carrers i en aquest sentit ha presentat una iniciativa per netejar aquelles parets que hagin sofert alguna pintada. Que aquell propietari d'una vivenda o d'un comerç que tingui un grafit a la façana o a la porta de casa seva pugui sol·licitar a l'Ajuntament la seva neteja i que això sigui un servei que faci l'Ajuntament de forma gratuïta. Ara mateix, si algú pateix un grafit, ha d'esperar, no es neteja, i això també afecta la sensació de brutícia de la ciutat. L'alcaldable del Partit Liberal creu que per millorar les taxes de reciclatge cal una millora en el servei, però també una major conscienciació per part de la ciutadania. Segons els resultats de l'últim baròmetre de la ciutat, el tema de la neteja dels carrers és el segon que més preocupa als terrassencs, només per darrere de la seguretat. Junts critica l'ampliació de l'àrea de vianants perquè consideren que s'ha fet de manera improvisada i centrifuga els cotxes i la contaminació del centre a altres barris propers. Proposen un microbús com a alternativa al vehicle privat al centre. Junts per Terrassa aposta per una mobilitat segura, saludable i sostenible per contribuir al seu objectiu de fer de Terrassa la capital de la qualitat de vida. Per això critica la improvisació de l'equip de govern en l'ampliació de les àrees de vianants, que centrifuga la contaminació i no té en compte ni el comerç ni la distribució. La mobilitat a Terrassa és igual a improvisació. Aquesta implantació del que s'anomena àrees de vianants, que el que pretenia justament és dinamitzar la zona del centre, la dinamització comercial del centre, alhora que disminuir la contaminació, però justament la gestió que n'està fent el govern de Jordi Ballart és totalment contrària. El que calen són polítiques de gestió de la mobilitat, que el nucli fonamental siguin les persones i la seva mobilitat. Entre d'altres propostes, i pel que fa a la mobilitat interna, Junts planteja una mini central logística per a la gestió de les mercaderies de l'àrea de vianants, un microbús no contaminant com a alternativa al vehicle privat pel centre i actualitzar i millorar la senyalització amb els últims canvis i fer-los entenedors. Pel que fa a la mobilitat amb la comarca, Junts aposta per la Ronda del Vallès per connectar amb Sabadell, fer un corredor ferroviari de mercaderies com contempla el Pla Específic de Mobilitat del Vallès i renovar el Pla de Mobilitat Local amb la participació de tots els sectors implicats. Terrassa en Comú Podem creu que l'estructura del govern municipal és massa gran i la vol aprimar. Per contra, els comuns creuen que cal acostar l'administració als districtes, dotant-los de competències i de recursos. Terrassa en Comú Podem denuncia l'estructura d'un sobredimensionat ajuntament que amb 8 àrees de govern vol donar resposta a les necessitats dels partits que governen amb l'augment de la despesa que això representa. Com a exemple, els comuns posen l'Ajuntament de Barcelona, que amb districtes amb més població que Terrassa, s'ordena al voltant de 5 àrees d'actuació. Tot i això, Terrassa en Comú proposa una descentralització de l'administració local perquè els districtes gestionin l'urbanisme i l'espai públic, facilitar la participació i la proximitat amb el ciutadà.
No pot ser que ara mateix Terrassa tingui 8 àrees, un fet que ni ajuda ni facilita la necessària integralitat i transversalitat i interseccionalitat que haurien de regir l'actual acció política municipal. Per tant, estem en condicions d'anunciar que posarem serveis tècnics descentralitzats a cada districte perquè gestionin les peticions d'urbanisme i d'espai públic. La política de proximitat continua sent una assignatura pendent en aquesta ciutat. Terrassa en Comú també vol millorar la conciliació laboral dels treballadors de l'Ajuntament, destinant més recursos als pressupostos participatius i consolidar l'administració digital. Els comuns han organitzat també un altre acte per parlar sobre canvi climàtic i transició energètica. Hi ha assistit Joan Herrera, director d'Energia i Medi Ambient de l'Ajuntament del Prat de Llobregat. Segons ha dit, l'emergència climàtica representa un repte moral i econòmic sense precedents. Herrera ha declarat que els governs locals no tenen prou força per enfrontar-s'hi. Per això cal prendre mesures polítiques amb una mirada col·lectiva des dels municipis. Les prioritats de Terrassa en Comú Podem inclouen promoure l'ús d'energies renovables, fomentar l'eficiència energètica i educar pel que fa al consum sostenible. Al casal cívic de Sant Pere han intervingut la cap de llista Agnès Petit i la tercera candidata Ruth Martínez. El repte del planeta de plantejar polítiques amb més instal·lacions fotovoltaiques d'autoconsum. El Sant Cristòfol necessita guanyar el camp del Sant Andreu i per 2 gols de diferència per passar a la darrera eliminatòria del play-off. No serà gens fàcil perquè el Narcís Sala és un fortí on només han guanyat aquesta temporada 2 equips. Els parroquials lluitaran per ser els tercers. Tenen resultat i escenari en contra, però la plantilla del Sant Cristòfol s'ha conjurat per superar el Sant Andreu i passar a la final estatal del play-off d'ascens a la segona federació. Capgirar el 0-1 de l'anada al Narcís Sala, un dels camps calents de la categoria, no serà gens fàcil. El pla de partit dels de Dani Andreu haurà de ser molt diferent al del passat diumenge. Només 2 equips han aconseguit guanyar aquesta temporada al Narcís Sala. El filial del Girona per 3-4 i el Vilafranca per 2-3. 2 resultats que li val al Sant Cristòfol per forçar la pròrroga, però no per passar a la fase final estatal del play-off d'ascens a la segona federació. Necessiten 2 gols. És per això que els de Dani Andreu hauran de ser més atrevits que fa una setmana aquí al municipal de Can Anglada. Nosaltres hem de ser el Sant Cristòfol més que mai. Som un equip que hem d'estar molt intensos i molt concentrats i és amb el que jo crec que el diumenge no hem estat del tot fins. I nosaltres, doncs, si a l'equip, al partit, portem el pes del partit amb el sentit de que no passin coses a la nostra àrea i passin coses a l'àrea rival, doncs ja tindrem opcions. Hi ha una cosa molt clara, el Sant Andreu ha d'adoptar, i si fem que adoptin el camp d'ells, jo sé que tindran problemes. Si aconseguim arribar al final del partit amb un resultat no del tot clar, i comença el rum-rum de la grada, doncs, a impacientar-se una mica, això serà molt, molt positiu per nosaltres. Sant Cugerier lidera un grup de jugadors que estan fent història i que ho volen seguir fent davant del centenar d'aficionats parroquials que es desplaçaran fins a Barcelona. L'eliminatòria encara és oberta. Tot és possible, encara el partit està obert. Nosaltres sabem que haurem d'anar a apretar a dalt i sí que és veritat que ens l'haurem de jugar, no? Però jo crec que hem d'estar tranquils i esperar el moment també, que tampoc no ens hem de tornar boig, vull dir, són 90 minuts. El tècnic del Sant Cristòfol podrà comptar amb tota la plantilla pel partit més important de la temporada, que començarà diumenge quan passin 5 minuts de les 6 de la tarda. El dirigirà el maresmenc Rubén Mancera Anton i es podrà seguir per la xarxa Més i sintonitzant Canal Terrassa i la Ràdio Municipal.
El Terrassa ha fet oficial la renovació del seu capità, Àlex Fernández, fins al 30 de juny de 2024. L'agarenc, que s'ha hagut de perdre el tram final de la temporada per una lesió, encadenarà així la seva 8a temporada. No seguirà el migcampista Bibi, que se suma a la llista de baixes. Amb la renovació de Fernández, la primera plantilla del Terrassa està formada de moment per 9 jugadors entre renovacions i fitxatges. Els porters Marcos Pérez i Dani Guiseris, els defenses Lucas Viña, Víctor Morales, Diego Garzón i Jordi Palacios, el migcampista Fernández i els davanters David Jiménez i Jordi Cano. Els Terrassa Reds poden guanyar en dues setmanes dos títols. El primer d'ells és la Lliga Catalana. Aquest dissabte, a partir de les 5 de la tarda, s'enfronten els Barcelona Pagesos. En la final, que tindrà lloc al camp municipal de les Fonts, Artur Travessa. Els agarencs arriben al darrer partit de la fase regular invictes. Si guanyen, seria la quarta Lliga Catalana, l'última el 2018. L'altre títol en joc entre aquests mateixos dos equips serà la final de la sèrie B de la Lliga Estatal, que es jugarà diumenge 28 de maig a les 5 de la tarda a Barcelona. Aquest divendres ha començat a les instal·lacions del Club Agara el 10è aniversari de l'European Mummies Hockey Festival. La convidada no desitjada, però, ha estat la pluja. La forta tempesta que ha caigut a partir de les 12 del migdia, amb calamarsa inclosa, ha fet endarrerir l'inici dels partits fins a la tarda. Això sí, les participants, més de 350 mamis d'una vintena de clubs procedents de diferents punts de Catalunya i d'Espanya i també de l'estranger, com Bèlgica i Suïssa, s'ho han passat d'allò més bé. Si el temps ho permet, el torneig s'allargarà durant tot el cap de setmana. Demà, a 1:15 del migdia, tindrà lloc un dels actes principals, la desfilada de totes les jugadores. El festival, que va néixer el 2013, busca potenciar una categoria que ha permès moltes dones vinculades a l'hoquei per motius familiars iniciar-se en aquest esport. El Casinet de l'Espardenya ha fet públics els candidats a capgròs de l'any. 7 terrassencs i terrassenques que hauran de defensar la seva candidatura dissabte 3 de juny a la plaça Vella. A 42 dies per l'inici de la Festa Major, el Casinet de l'Espardenya ha fet públics els candidats a capgròs de l'any. A diferència dels anys anteriors, amb 12 noms proposats, en aquesta ocasió només en proposen 7. Ildefons Argemí és un apassionat dels trens, membre del Club Ferroviari i de l'Associació de Col·leccionistes i fundador del Trenet de Vallparadís. Berta Bellan, pilot de trial, vigent subcampiona del món de trial GP. A l'esquena té 4 subcampionats del món, un campionat d'Europa i 5 d'Espanya. Juanjo León, xef vegà, cofundador i president de l'Associació Vegana de Catalunya. El 2020 va impulsar el primer Vegan Fest celebrat a Terrassa. Laura Bellostas, cuinera de l'antic Cafè Teatre i de l'actual Teca Vins. Ha servit molts menjars als grups de cultura popular i és coneguda pels seus canelons i brandada de bacallà. Jordi Dueso, comunicador, membre de Prou Barreres i apassionat del teatre. Actualment presenta el programa d'entrevistes Sobre Rodes a Canal Terrassa. Esther Lázaro, investigadora, dramaturga, actriu i documentalista. Fundadora de Tercas Teatre, és l'autora de Les traces del silenci i ha dirigit el documental Els nens de la Riuada. Núria Salan, química, professora de l'Escola d'Enginyeria, presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia i divulgadora de la tecnologia per captar vocacions femenines. L'escarni d'enguany és per als carrers Arquimedes i Galileu. Els 7 candidats podran exposar els seus mèrits per ser escollits en una festa de plaça Vella el dissabte 3 de juny a la tarda. Els terrassencs podran votar allà mateix o també per correu electrònic a l'adreça casinet.espardenya@gmail.com.
Ho deixem aquí. Gràcies per la seva atenció i la seva companyia. Que passin un bon cap de setmana i ens tornem a trobar dilluns.